Bé, amb l'arribada del govern, de la pantalla del govern del Partit Popular en les últimes eleccions municipals, estaven segurs que hi hauria canvis en alguns aspectes de la gestió municipal. Lògic, normal, no podria ser d'una altra forma. Cadascú intenta aplicar la seva forma d'entendre la ciutat en l'acció diària de govern. A aquesta primera afirmació hem d'afegir que entenem i compartim que una de les prioritats del nou govern sigui la potenciació de la promoció turística de la nostra ciutat i de la nostra platja. El que de cap manera podríem arribar a creure és que el nou govern establiria com un dels seus puntals, com un dels puntals base de la seva política turística allò de les corregudes de bous. Sota l'excusa de fomentar l'atractiu turístic de la nostra platja, l'Ajuntament va programar, tothom ho sabem, una correguda de bous per al dia 24 d'agost. És més, ja se n'han anunciat 3 més per a l'any que ve. Resulta ben fàcil d'entendre que la platja de Gandia, o almenys des del nostre punt de vista, no necessita de cap esdeveniment particular, tan extraordinari, per a promoure l'afluència de turistes el mes d'agost. Allà la platja per si mateixa, per ella mateixa, es promociona. Però la qüestió resulta encara més greu si aquest esdeveniment, que ajudarà teòricament a fomentar l'arribada de nous turistes a Gandia, es basa en un espectacle com el de les corregudes de bous, en què es maltracta d'una manera innecessària uns animals als quals se'ls acaba matant. En una societat avançada com la nostra, qualsevol tipus de maltractament dels animals hauria d'estar prohibit. I és que, a més, en el cas de la ciutat de Gandia, no es pot apel·lar, ni es pot arribar a apel·lar en defensa d'aquest tipus d'espectacle l'existència de cap tradició lligada al nostre patrimoni cultural o festiu. La nostra ciutat no compta amb antecedents significatius en aquest sentit i encetar-la ara no té cap justificació. La ciutadania cada volta més es manifesta en contra d'aquest tipus d'espectacles perquè no es senten com a part de la seva cultura. A ningú no se li escapa que en un país modern, sostenible, culte i solidari no es pot permetre mantenir aquestes activitats contràries a la sensibilitat i al respecte per la vida. Desgraciadament, amb la seva actuació, els nous responsables municipals no han descobert cap cosa nova amb la iniciativa duta a terme aquest estiu. Fa 2 dies, aquesta mateixa setmana, llegia la crònica d'un periodista sobre la salvatjada de la mort del bou de la Vega a Llançades, a la ciutat de Tordesillas, a Castella. I la història es repeteix. Diu literalment el periodista en la seva crònica: el toro de la Vega tiene cada año más detractores, pero paradójicamente las protestas parece que atraen cada vez a más curiosos. El alcalde de Tordesillas, ha defendido los beneficios para la localidad de la inversión en la compra del toro a l'Alcea. És el mateix raonament que passa a Gandia. La qüestió econòmica prima sobre el respecte a la integritat de l'animal. El president del Patronat del Bou de la Vega defensa l'acte perquè diu que es tracta d'una tradició del segle XII. Així m'abstindré en aquest foro d'enumerar les barbaritats que els nostres avantpassats eren capaços de fer enmig de la plaça Major del segle XII amb els animals i amb les persones. Possiblement, si seguien les seues pràctiques, els representants d'aquest grup, o bé per rojos, o bé per separatistes, o bé per verdolares i ara per antitaurins, ja fa temps que haurien desaparegut socarrats dins d'un gran peix de llenya encès enmig de la plaça Major. I ja que tirem mà, no és cap broma, ja que tirem mà de referències històriques i aprofitant l'interès d'alguns membres del Partit Popular de lligar la seva acció de govern a la doctrina de l'Església Catòlica, m'agradaria llegir un fragment de la bula De Salutis Gregi Dominici, de Pius V, per si volen prendre-la en consideració a l'hora de fer la valoració. Senyor Ripoll, sí, la dedique a vostè, que és historiadora com jo i que suposa que tindrà interès. Diu exactament un fragment de la bula. Diu: nos, considerando que estos espectáculos en los que se corren toros y fieras en la plaza pública no tienen nada que ver con la piedad y caridad cristiana, y queriendo abolir estos espectáculos cruentos y vergonzosos, no de hombre sino de demonio, y proveer a la salvación de las almas en la medida de nuestras posibilidades con la ayuda de Dios, prohibimos terminantemente por nuestra Constitución, que estará vigente perpetuamente, bajo pena de excomunión, que todos y cada uno de los príncipes cristianos permitan la celebración de estos espectáculos en los que se corren toros y otras fieras en sus provincias, ciudades, territorios y lugares donde se lleven a cabo. Y acaba la bula, y acaba yo, bien, y si alguno de ellos muriere allí,
no solo de sepultura eclesiástica. Gràcies.